En primer lloc, ens agradaria presentar-nos. Jo sóc el Xevi Dorca. Jo, el Xavi Estrada. I som Xevi Xavi Show. Nosaltres ens vam conèixer a l'època dels Chicos Mambo, quan estàvem treballant els dos en aquesta companyia, i en un moment donat la companyia, per motius varis, se'n va anar cap a París, nosaltres ens vam quedar aquí, i ja feia temps que dèiem que volíem recuperar una manera de fer, però sobretot la fórmula de la dansa barrejada amb l'humor. I després d'uns quants anys de pensar-nos-ho, ens hi hem posat ara, i hem sigut molt afortunats en el sentit de que fem aquesta estrena aquí al Teatre Principal d'Olot, on portem tota la setmana de residència i on hem pogut fer un procés estupendo, la veritat. Llavors, és un espectacle que es diu això, From Lost to the River, i bàsicament es basa en la dansa i l'humor, i que així com a la companyia Chicos Mambo feien molts personatges, aquí hem apostat per mantenir una personalitat, no? El Xavi té una manera de fer, el Xavi té una altra dintre de l'espectacle, i sí que els hi van passar moltes coses diferents, molts canvis, moltes sorpreses, però són aquests dos personatges que intenten sobreviure a les adversitats i competeixen entre ells i contra el món en general. From Lost to the River és un viatge on hi ha un naixement i és un recorregut cap a un lloc estrany on, com molt bé ha dit el Xavi, l'esperit competitiu està sempre present, però aquests dos personatges s'aniran donant compte que amb els temps que corren el millor és unir les forces i unir les energies per tirar endavant. El que passa que el viatge acabarà un lloc estrany, però també molt reconeixible, i és un viatge en el qual tothom acaba fent-lo. Aleshores, jo penso que també el que parla l'espectacle, la gent ho entendrà, es sentirà reconegut d'alguna manera, i és un, ja et dic que és un camí on hi anem a parar tots. I no diguem quin és aquest camí, quin és el final, perquè ja quedem amb la història. Acaba bé o malament? Això ja s'ha de venir a veure. També té, bastantes lectures, eh? Nosaltres sí que podem defensar i dir, mira, això va d'això i això va d'això altre, però no deixa de ser un espectacle de dansa obert i de lectura oberta, també. Però vaja, hi ha una dramatúrgia molt concreta, també, que jo penso que la gent entendrà. Creiem que és un espectacle molt per tots els públics, també, i hem fet algunes prèvies, i hem vist que connectem bé també amb nens, amb gent jove i amb públic adult. I vaja, l'aposta està a punt de ser estrenada.